D'avanços tècnics en el món artístic se sent parlant ben poc, però ara en veuran un que apunta a convertir-se en una autèntica revolució. És un producte que acaba de patentar la Facultat de Belles Arts de València i que complís les aspiracions que des de feia anys tenien professionals de tot el món. Van fer falta molts segles per aconseguir la primera gran revolució de la pintura, el descobriment de la tècnica a l'oli. I ara, 6 segles després, podria parlar-se d'una altra gran revolució, un producte creat en estos tallers de la Universitat Politècnica de València després d'anys d'investigació mà a mà amb químics i restauradors. Un producto que puede servir como aglutinante para hacer pinturas, es decir, que puede actuar y diluir perfectamente con agua, con aceite o con medio esencial, pero se puede alternar en cualquier momento y en cualquier dirección y lo debes de soportar. A més, trenca lleis químiques i barreres que fins ara tenien moltes disciplines artístiques. Se puede utilizar como para establecer medios para refrescar capas pictóricas, mediums para veladuras. L'altre gran avantatge és que elimina la toxicitat per a qui l'utilitza i no perjudica el medi ambient. Això obre horitzons a persones no professionals. Utilizaciones en sitios donde no están bien ventilados, en talleres de casa de cultura, en institutos. Una patent trencadora que durant anys artistes del món sencer han estat demanant. Ells han posat la ferramenta, ara toca crear.